el risc d'incendi descontrolat i tu llançant borilles per la finestra? Fuck off! Amb la sequera que patim i faràs barbacoes a tocar del bosc, fuck off! I encendràs petards en plena onada de calor? Fuck off! Saps que si utilitzes maquinària on no toca pots provocar un desastre? Fuck off! Aquest estiu més que cap altre. A les imprudències... Fuck off! Si veus foc o una columna de fum, truca al 112. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.